Dissabte passat, en un sopar al restaurant Can Suru de Montagut, els amics de l'Alta Garrotxa van celebrar la seva 12a edició dels Premis Trabucaire i el 5è Memorial Ramon Sala i Canadell. Aquesta entitat dedica els seus esforços des de fa dècades a la conservació i manteniment del patrimoni d'aquest indret de la comarca. Els trabucaires d'enguany, que han estat distingits pel seu treball, la seva estima i vinculació a l'Alta Garrotxa, han sigut Dolors Joanola Vila, Miquel Massies i Arau i Jaume Puig Malifon. M'ha fet molta il·lusió, ja que som de l'Alta Garrotxa, de tota la vida, m'ha fet molta il·lusió que em fessin aquest petit detall. Jo sóc nascuda a la Masó de Toixà, com bé ha dit aquell senyor. Sóc nascuda a la Masó de Toixà i vaig estar allà, vaig anar al col·legi uns 4 o 5 anys a Montagut. I després em vaig casar, doncs vam anar a Can Agustí de Riu, em vaig casar amb l'hereu de Can Agustí i allà estem. El fet que m'hagin donat aquest reconeixement per mi és molt important, perquè l'Alta Garrotxa sempre l'he portat molt al cor. Per temes polítics he treballat molt a la Baixa Garrotxa, a Olot, a Santa Pau, però realment jo el cor sempre l'he tingut a l'Alta Garrotxa. I des de petit, quan ja començava a estudiar diferents temes de fauna, vaig començar a passejar-hi molt, conèixer-la molt, i això és el que m'ha mogut més aquest territori. A darrere d'això, llavors, lògicament, et porta a defensar-la quan veus que hi ha agressions, i justament amb l'entitat que m'ha donat el premi, l'Amics de l'Alta Garrotxa, i l'altra entitat premiada, el Centre Excursionista d'Olot, havíem fet moltes activitats de defensa del territori, de defensa de l'Alta Garrotxa, i moltes d'elles molt exitoses, i realment si avui dia podem veure l'Alta Garrotxa com està ara, és molt gràcies a la feina que han fet aquestes entitats, en les quals jo hi vaig participar, doncs, modestament, com tant d'altres. Des del principi que es va fundar aquest reconeixement, doncs jo estava informat, perquè precisament vaig fer els premis que s'han donat, ja els van fer des del principi, però el més important per mi potser és reconèixer els, com he dit abans, els abans passats que em varen ensenyar a estimar la nostra comarca, a valorar-la i a cuidar-la, perquè si la destruïm, els que vindran demà no trobaran res. En canvi, si la cuidem i la mimem, espero que molta gent pugui disfrutar-ne durant molts anys. El Memorial Ramon Sala i Canadell, que també es va donar al mateix sopar, s'ha concedit al Centre Excursionista Olot. Jaume Roquer, president del Centre Excursionista, va ser l'encarregat de rebre reconeixement. Bé, com a Centre Excursionista el rebem, doncs, amb molta satisfacció, perquè se'ns reconeix la tasca que voluntàriament fem de divulgació de l'Alta Garrotxa i amb els valors que estem incumbint amb el jovent, els nens petits que tenim a la secció infantil, de que comencin a conèixer les nostres contrades, respectar-los, i ha estat una gran il·lusió poder-ho tenir. Ja teníem el trofeu del Trabucaire, també donat a l'entitat per la seva tasca, i ara ens ha tornat a reconèixer. Això vol dir, doncs, que se'ns reconeix que fem alguna cosa que és relativament positiu per la comarca. L'embalissada ja està pràcticament preparada. D'aquí una setmana ja van a fer una sortida de prova per mirar els horaris, comprovar els camins, si està bé o no. I el que puc adelantar o avançar és que aquest any la sortida serà de Sant Pau de Segúries. Serà el primer diumenge d'abril. I bueno, que s'està preparant i que comptem, si el temps hi acompanya, sobre un miler de persones, que és el que solem tenir normalment cada any. Sobre 1.200, 1.900, 1.200 participants, depèn del lloc que se surt i de la climatologia que tenim. Nosaltres tenim un criteri pels trabucaires que hi ha molta gent diversa, procurem agafar un grup, diguem-ne, no? Ens agrada sempre que hi hagi algú que hagi nascut i que visqui a l'Alta Garrotxa, com ha estat el cas, diguéssim, aquesta senyora de Can Agustí. Ens agrada algú que també hagi escrit i hagi fet coses, diguéssim, literàries o de científiques a l'Alta Garrotxa, que ha estat el cas d'en Miquel, i llavors també ens agrada que hi hagi algú que, a part de la Garrotxa, doncs hi visqui, que tingui una casa i que sigui propietari perquè es mantingui. Aquest és el cas d'en Jaume Puigmal. Aquest any, com a cosa forta, vam acabar l'Iglesia, restaurar l'Iglesia de Sant Feliu del Bac, i vam fer un camp de treball últimament, i ara, si tot va bé, iniciarem les obres de reconstrucció
de Sant Valentí de Salarça, que pertany a Beget, per tant al municipi de Camprodon. Això inclús aquest dia sortia una nota del diari molt confosa, és una iglesia que està molt més malament estructuralment del que nosaltres pensàvem, que només volíem arreglar la coberta, i ara resulta que hem d'arreglar l'estructura de part de bo, perquè si no hi hauria un perill, diguem-ne, per rendiment d'enderroc. I ara és la feina forta que tenim. A part de que anem fent aquestes sortides de coneixement, de gent gran, de tot el que sigui. No? La festa dels Amics de l'Alta Garrotxa és aquesta, la festa del Trabucaires, que en diguem ja. Ja fa molts anys que la fem.